després del dia 29. Per tant, nosaltres creiem que, com totes les vagues generals d'aquest país, després de la vaga general, el govern no hi quedarà més remei que no només escoltar, sinó retirar aquesta reforma i obrir un marc de negociació i fer les coses d'una altra manera amb la gent i no contra la gent. Els que diuen això justament són els que estan en contra de la reforma del mercat de treball. Torno a dir. Els que diuen això justament són els que estan defensant el decret, el Real Decret. Què vol dir això? Vol dir que justament aquesta gent, en comptes de donar els arguments pels que fan la reforma, en comptes d'explicar a la ciutadania quina és la bondat d'aquesta reforma, el que estan fent és intentant que la gent deserti no perquè estigui d'acord amb la reforma, sinó perquè es resigni, perquè cregui que no hi ha una altra manera de sortir d'aquesta situació de crisi. Doncs mirin, no. Jo crec que la gent, amb aquesta situació amb la que estem, amb el contingut d'aquesta reforma, s'ha de plantar, i jo estic segur que es plantarà, que no es resignarà, que no es deixaran portar per aquesta fatalitat que diuen alguns de que tot està fet. Si haguessin fet això a la història, no haguessin canviat absolutament res. De la resignació no treurem res. Aquesta reforma la van començar a fer dient que crearia ocupació. Ja no poden dir que crearà ocupació perquè ja tothom sap, el propi govern diu que no crearà ocupació. Aquesta reforma l'han dit que era per crear ocupació pel jovent. Doncs el jovent serà el menys beneficiat perquè amb les primes que fan a partir de les deduccions que tenen fiscals, si cobres atur o no cobres atur, resulta que la majoria dels joves, com que no cobren prestacions per desocupació, no tindrà aquesta incentivació per poder incorporar-se al mercat de treball. I ara només es queda, doncs això, el derrotisme. Doncs aquest no és un país de derrotats, ni ho és amb això, ni ho és amb la relació fiscal amb Espanya, ni ho és amb tantes i tantes coses que a través de la història doncs hem anat canviant, i aquesta la canviarem. Totes les vagues generals han donat resultat positiu per la gent d'aquest país. Fins i tot l'última, del 29 de setembre. Si no arriba a ser la vaga general, no haguessin estat capaços d'arribar a l'acord que es va arribar després en relació al sistema de pensions. I ara, el dia 29, no serà una sessió. Per tant, el que li hem de dir a la gent és que debati el contingut de la reforma, que s'indigni com cal que s'indigni per una reforma que es posarà de genolls davant de l'empresari i al si de les empreses, i que lluiti, perquè a través de la lluita i amb una gran aturada el dia 29 i amb més mobilitzacions que vindran després del dia 29, en tota seguretat canviarem aquesta situació que no podem permetre que es consolidi, perquè ens juguem la vida, ens juguem la feina i ens juguem la vida tal com l'entenem.